No, avui us farem una petita demostració del que vam fer d'Itàlia. La capital d'Itàlia és Roma. L'idioma d'Itàlia és italià. La moneda és l'euro. Itàlia és una república. El seu president és Sergio Mattarella. I jo sé una cosa que m'ho va dir la meva tieta, que és italiana, que Explica-ho. perquè abans no era una república, Era tenia rei. monarquia, doncs. De rei era monarquia. I el seu últim rei va ser Víctor Manuele. Això és el mapamundi. Aquí estem nosaltres i aquí està Itàlia. Itàlia és un país muntanyós. Els Alps estan al nord i els Apenins. El riu més important és el Po. Al nord, prop de la ciutat de Milà i Torí, està la gran part de la indústria de la moda i dels cotxes, que els cotxes que més es veuen allà són els Ferraris. Al sud és bàsicament agrícola, on es planta el raïm i amb aquest raïm fan un vi. El turisme és molt important, gelat. Això és la torre de Pisa, que està a Pisa. Això és el Coliseu romà. Això és el volcà Vesuvi. I això és Venècia, on els carrers estan inundats perquè hi tenen que passar... O sigui, els taxis són Els vaporetos, que són uns vaixells. Sí, i per exemple, el butano no va en cotxe, o sigui, no criden així. Piquen a la porta, li deixen allà el butano i tot, la cervesa, bueno, tot. Li deixa tot el menjar. Així no tenen ganes que després li tenen que pagar. Líder mundial de disseny de roba, cotxes i vi. Famosa per la pasta, la pizza i el formatge parmesà. Ara que parlem d'un formatge parmesà, he portat una mica, que després ho... Perquè després el tastarem. Sí. Aviso que és una mica fort, Estarem preparats, El clima, molt variat. Al nord, hiverns freds, que és aquí. Al centre, hiverns molt secs, molt suaus. I fred, i estius secs. Al centre, hiverns molt àrids. I la resta clima suau. Encara que és una mica, no sé, és una mica que, ala, no m'ho puc creure. Saps que, pues, a Itàlia, vale, hi ha tres climes, en són una part. Molt bé. Aquí està Torí i Milà, que aquí és on està la part de la indústria, aquí al mig, estan entre les dues, on es fa la moda i els cotxes. Aquí està Roma, que és la capital, i aquí està la ciutat del Vaticà. Dins de Roma, sí. Això és com la pilota del peu, saps? Sí, és una bota i està com xutant la pilota. I això també forma part d'Itàlia, en què estiguin separats. Encara estigui separat. La torre de Pisa està inclinada. Cada un any
fa com 2 centímetres que es va caient, però els senyors li van construint aquí com unes coses perquè no es caigui. La van reforçar, Sí, perquè no canvi de caure. no la van construir malament, la van construir bé, només que la terra no aguanta tot el pes. I tinc una cosa... La madrina de la meva germana va anar a Milà i em va portar com una postal amb tot. Aquesta va ser l'últim... Apropa-la a la tablet perquè es vegi una miqueta més llarg. La vas apropar. Això és l'últim dinar d'un senyor que no sé com es deia. Era com, estava en una iglesia, un quadre molt L'últim gran. sopar de Leonardo da Vinci. Sí. Apropa'l bé, apropa'l bé. I aquí surten diferents monuments. Ciutat del Vaticà. Estat independent més petit del món. Capital dels catòlics, on viu el papa. És com el jefe de tots els catòlics. I si es veu bé, la torre de Pisa sí que està inclinada. Aquest llibre després el passarem i el mirarem, el de Venècia. Això és la ciutat de Venècia. Jo crec que ja hem acabat. Situa-la dins del mapa d'Itàlia. On està Venècia dins del mapa d'Itàlia? Venècia. Cap al sud o cap al nord? Cap al nord, cap al nord. Cap al nord. És el de Venècia. Aquí, Venècia, està al nord. L'hem assenyalat i no hem mirat, No se'n recordava, molt bé. I els països que estan a la seva llista està França, Suïssa, Liechtenstein, Àustria, Venècia, Venècia està d'aquí, Eslovènia, bueno, i el mar que banya Itàlia és el mar Mediterrani. Mar Adriàtico. Adriàtic. El mar Mediterrani cap a l'oest i cap a l'est, l'Adriàtic. Ara, Ja pots parar. doncs,